Hola, què tal? Com estan? Els ensenyo dos CDs. Veuen aquest senyor d'aquí, que els assenyalo? Aquest és d'un, és el Salió de Jamaica, del Pescadors de la Scala, i aquest senyor d'aquí amb el contrabaix, també d'aquest recopilatori que es va fer de cançons, que va fer Hispavox, del Cançons dels Pescadors de la Scala, Havaneres, tot el seu repertori, ell és Josep Joli. Josep Joli ens va deixar el passat 28 de novembre, a l'edat de 88 anys. I per què els hi parlo de Josep Joli? Perquè el programa d'aquest cap de setmana, del 7 i el 8 d'aquest mes de desembre, va dedicat amb ell. Qui era Josep Joli? És una persona amb una llarga trajectòria dintre el món de la música de cobla. Entre altres coses, va ser un dels fundadors de la Cobla Orquestra Costa Brava, també de la ciutat de Girona, ha fet sardanes, ha fet de tot. Molt reconegut, molt admirat, molt estimat. Però bé, el que ens interessa aquí és el que va fer també dintre el món de l'havanera. Josep Joli va ser el primer contrabaixista dels Pescadors de la Scala. També va estar a Roses Canta i també va estar a les veus de Besalú. Vaig tenir l'oportunitat de fer amistat amb ell per conèixer coses dels Pescadors de la Scala. Van tingué llargues converses amb algun que altre dinar. També va explicar moltes i moltes coses sobre la història que ell va viure amb els pescadors de la Scala, i amb ell, a l'any 2010, varen fer un programa d'una sèrie que es deia Les que més m'agraden. I, curiosament, va ser el primer personatge que vaig tingué convidat. Mai havia fet un programa amb una altra persona. Sempre el programa els feia jo sol. Però aquesta vegada em va agradar que ell fos el que estrenés, la primera persona que s'assegués en un estudi a gravar un programa d'aquella època, era a Cau d'Urell. Doncs d'aquell programa que varen fer, d'una selecció de cançons que ell va triar, és el que escoltarem avui com homenatge a Josep Joli i Blanc, un dels grans dintre d'aquest món de la música, tant de sardana com de l'havanera i el cant de taverna. Bé, Josep, sé que des d'allà on siguis m'estaràs escoltant, estaràs veient, a lo millor algú et deixarà veure aquest vídeo, no sé com funcionen les coses per allà dalt, però des d'aquí vàrem estimar, vàrem apreciar molt i ho continuarem fent-ho, i amb les cançons, amb les composicions, més ben dit, amb les composicions i alguna altra, una manera que avui escoltarem seva, que ens vas deixar. Bé, doncs aquest és el programa. Espero que els agradi, espero que passin una molt bona estona en companyia de Sons a Cau d'Orella, dedicat a Josep Joli. Res més, gràcies i fins la propera. Adéu-siau.